Una altra de les coses que s'estudien a geografia és el clima. Anem a veure les característiques De la nostra comunitat. La Comunitat Valenciana presenta un clima mediterrani. Aquest tipus de clima es caracteritza per hiverns suaus, estius secs i calorosos, i precipitacions irregulars al llarg de tot l'any. Aquestes precipitacions, de vegades, poden ser molt intenses, però hi ha variacions a l'interior i al sud de la comunitat. A les serres de l'interior el clima és més contrastat, amb temperatures baixes. A l'hivern, les precipitacions es reparteixen de forma irregular al llarg de l'any. És freqüent que les zones muntanyoses siguen en forma de neu. Aquesta varietat del clima mediterrani s'anomena clima mediterrani d'interior. Al sud les temperatures són més altes tant a estiu com a l'hivern. I les precipitacions són molt escasses. És un clima mediterrani molt sec. Ara que ja sabeu com és el nostre clima, Anem a veure les conseqüències. que tenen les pluges intenses. Us deixem amb el vídeo. Atención, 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 muy importante. Presten mucha atención. Atención. El Turia ha experimentado una crecida importante que a su paso por Manises presenta caracteres verdaderamente alarmantes. La primera riada. El sábado 12 de octubre de 1957 estuvo lloviendo intensamente sobre la ciudad. Al día siguiente, domingo 13 de octubre, amaneció desapacible, aunque llovió poco y sin intensidad. A las 9:30 de la noche del domingo se recibieron las primeras llamadas de alarma en Gobierno Civil, anunciando la crecida del río. A las 11 de la noche se decidió dar la voz de alarma a la Guardia Civil, policía, vigilantes y serenos de Valencia para que estuvieran en situación de alerta. Curiosamente, en Valencia no llovía en esos momentos. Poco después de la medianoche del lunes 14 de octubre, los troncos flotantes empezaron a taponar los ojos de los puentes de la ciudad. Las alarmas empezaron a sonar y los guardias y vigilantes a alertar a la población. Y entonces el Turia rompió el límite. El agua comenzó a desbordar el pretil del río y las primeras olas inundaron las calles. Y en ese momento comenzó a llover con furia. La gente comenzó a retroceder del río que crecía de forma amenazante. Las aguas chocaban contra los puentes y hacían saltar olas de más de 1 metro. Entre las 12 y la 1 de la madrugada, el caudal creció más de 2 metros y aumentó su furia. A la 1:30, el Turia llevaba más de 1000 metros cúbicos por segundo y el agua superaba por 2,5 metros su nivel habitual. El agua potable perdió presión y comenzó a manar sucia. La electricidad faltó en la mayoría de los barrios. Los teléfonos se colapsaron.
Docenas de tapas de alcantarillado fueron despedidas por los surtidores que comenzaron a vomitar agua sucia sobre las calles. Gran parte de Valencia quedó bajo el agua y la inundación se extendió desde el centro hasta el mar. A las 4 de la madrugada, el Turia había llegado a su caudal máximo de 2.700 metros cúbicos por segundo. A partir de ese momento, el nivel de las aguas descendió lentamente durante las siguientes 2 horas. El máximo, 8 metros sobre el caudal normal, se había reducido a 4 a las 6 de la madrugada del lunes 14 de octubre, cuando ya empezaba a amanecer. Valencia había quedado incomunicada. No se vendían periódicos en los kioscos que habían podido abrir. Las escasas líneas de teléfono y telégrafos disponibles habían sido puestas al servicio de las autoridades. Algunos puentes habían desaparecido junto con parte del pretil de piedra del río, y gran parte de la ciudad había sido dañada. Pero lo peor aún estaba por llegar. La segunda riada. Hacia la 1 de la tarde, en Gobierno Civil y en el Ayuntamiento, no había ninguna duda. Una nueva inundación, mayor que la primera, se acercaba. A partir de mediodía la confirmaron todos los puntos de referencia a lo largo del río, desde Pedralba hasta Vilamarchant. El río iba mucho más alto que en la noche anterior, calculándose un caudal de 3.500 metros cúbicos por segundo. La inundación tardó 2 horas en recorrer estos últimos 30 kilómetros hasta el mar. Sobre las 2 de la tarde comenzó la segunda inundación, que pronto alcanzó los 1,90 metros de altura en la calle Blanquerías. A las 2:30 de la tarde, gran parte del ensanche volvía a estar inundada y poco después comenzó a diluviar como pocas veces había sido visto. Más de 100 litros por metro cuadrado en apenas media hora. Según se cuenta, llovió con furia y el agua no permitía ver una fachada desde la fachada contraria. A las 3:30 de la tarde, el río alcanzó su máxima amplitud, inundando de nuevo barrios enteros, alcanzando una altura 1,5 metros superior a la de la noche anterior. Ahora cedieron los cimientos y cayeron casas y puentes. Los únicos que resistieron fueron los 5 puentes clásicos. Se calcula que el caudal del Turia, sumado al del Carraiset, superó los 6.000 metros cúbicos por segundo. La zona inundada alcanzó las 2.200 hectáreas. A las 7 de la tarde el agua por fin bajó, dejando tras de sí muertos, destrucción y montañas de barro. La primera ayuda que llegó, en la mañana del 14 de octubre, fue un camión de pan procedente de Alcoy, al que luego se sumaron otros muchos. Los primeros bomberos del exterior que consiguieron entrar en la ciudad fueron los bomberos de Cartagena. Es difícil valorar de manera fiable el total de los daños producidos por la riada. A los 81 fallecidos oficiales hay que añadir 800 viviendas que fueron destruidas o tuvieron que ser derribadas, y otras 300 que sufrieron daños parciales. Las pérdidas económicas en la industria, el transporte, la agricultura tampoco son claras, pero las cifras rondan entre los 3.200 y los 4.400 millones de pesetas. La llamada Batalla del Barro se centró en unos 11,2 kilómetros cuadrados en la zona urbana, donde se acumuló un promedio de 25 centímetros de barro. El balance total fue de 1.131.000 toneladas de barro retiradas.
Noticias urgentes en Radio Popular de Valencia. Atención, atención. Interrumpimos nuestro programa para transmitir a ustedes un avance informativo de actualidad. Habla la redacción de Radio Popular. Atención. Gobierno Civil de Valencia y la Junta de Protección Civil ruegan a todos los vecinos de los pueblos próximos al embalse de Tous abandonen sus hogares marchando en familias agrupadas y sin usar vehículos hacia los lugares más altos de las inmediaciones. No es aconsejable refugiarse en edificios altos. Deben llevar mantas y abrigo, a ser posible, sin preocuparse de alimentos. Los pueblos que deben evacuarse rápidamente son Alberique, Antella, Gabarda, Sumacárcel, Alcántara del Júcar y Rotglà. En alerta, sin evacuar, deben quedar prevenidas las poblaciones de Játiva y Alcira. Quantes vegades hem sentit parlar de desastres de guerres, terratrèmols, incendis, accidents, morts, ferits, desapareguts. El 20 d'octubre de 1982, ara fa 15 anys, el destí va voler que es produïren uns aconteixements on els habitants de la Ribera foren tèstics i protagonistes d'una de les catàstrofes més grans que viuran en esta vida. Alguns d'ells mai ho podran comptar. Uns pergueren sa casa, els mobles, la televisió, el frigorífic. Tot aconseguit després d'anys de treball, suor i estalvi. Altres pergueren el seu xicotet negoci, la seva tenda, el seu mig de subsistència. El campet de tarongers, treballat i mimat amb paciència. Tot va quedar arrasat. Els que pagaren el pitjor preu són els que amb la seva mort s'emportaren el testimoni més fred i real d'una tragèdia, la Pantanà del 82. Les poblacions pròximes a la presa foren anegades en uns minuts. Sumacàrcer va ser una d'elles, en la que el nivell va pujar uns 5 metres en 15 minuts. L'altura màxima en l'interior del poble va ser de 9 metres i és important assenyalar que la distància entre el nivell normal del Xúquer i el nivell màxim alcançat se situaria al voltant dels 9 metres. Quan van dir que el pantà no s'havia trencat, perquè les 6 millor per ells serien, van tindre que cada un arrear conforme va poder, per ahir per la serra amunt, i l'un per la serra, l'altre cara amunt perquè anava res, i perquè en van poder. Van passar la nit cada un conforme va poder. I en fi, i ja dic que el l'endemà, vam baixar el que va voler baixar, alguns més vells, que jo entonces no era tan vell, almenys 15 metres va pujar del nivell del riu, ja ho crec, almenys 15. En fi, així es va passar molt mal, molt. I algunes persones morien 2 o 3 persones de la Pantanà. L'un per ahir per la serra, l'altre per ahir dalt, d'unes casetes noves que havien també, en fi, molt malament. Una cosa que no oblidaran mai en la vida. Això no es pot oblidar. El que passa és que les persones, mos refem, si no totes, quasi que totes les persones se refan i tornem a treballar a construir i a fer i a refer, i en fi, quasi totes les persones som així. I mal, jo ja dic, quan jo vaig a baixar per allà, de Navarrés que baixàvem, i vaig veure el panorama, tot això, tot ple de grava, això era un desert. I el primer que vaig pensar jo és això.
aquest habitants, dic, i per què? Jo m'emociono molt. Beneixida i Gavarda foren pobles especialment afectats per les inundacions. Primer, les provocades pels desbordaments del Sellent, al voltant de les 7:30 del matí del dia 20, i més tard per les aigües incontrolades del Xúquer. Tot el poble de Gavarda estava albergat per la serra en les cases de camp més altes. En una caseta d'apenes 16 metres quadrats de superfície hi havia allotjades quasi 20 persones. El nivell màxim que alcançaren les aigües en l'interior del poble es situa per damunt dels 5 metres, mentre que les cases menys afectades no sobrepassaren el metre i mig. Molts rellotges del poble es pararen a les 8 menys 10 minuts de la vesprada del dia 20 d'octubre de 1982. A Beneixida tot el poble va ser damnificat. En major o menor mesura, l'aigua va anegar totes les cases, baixos, així com els traçats de carrers i places. És una cosa que no vull que recordar, perquè sempre que ho recorde, pues, me fa com ara, en aquest moment, pues, un nuguet en la gola, perquè aquestes coses les tens que passar per a saber lo pesat i lo mal que és. Estar de bon matí, per exemple, com quan el dia del cas anava jo a treure el cotxe de casa que vivia així mateixa darrere d'on estem per a portar el xiquet a càrcel, i menys mal que va passar un xic d'ací de Beneixida i mos va dir que venia el riu de Sellent prou fort cara per cavall, i a partir d'ahir va ser quan l'auia del Xúquer va començar a pujar, però són coses que ja vos dic que heu pillat a una persona que poc us pot dir, perquè jo vaig agarrar una depressió molt forta, una depressió molt gran, que vaig estar 5 anys després, des del 82 al 87, que no recordo pràcticament res, coses molt fugaces, o sigui, són coses que no puc assegurar si va passar o no va passar en aquests anys, perquè em va afectar tant, perquè vosaltres només imagineu-se que a baixes o vingues de Vilanova de Castelló, que és on estàvem la majoria, i quan jo vaig entrar en el poble i vaig veure el nivell de l'auia, ja em vaig donar compte que no és que m'havia tapat la casa, sinó que m'havia agarrat la meitat de pis també, i això és molt pesat. Això és molt pesat. I aquest dia en concret, quan estan juntes dalt del terrat de ta casa 3 famílies, en cries menudes i en abuelos, tingues que passar de casa en casa per a poder-los traure, això és molt pesat. No crec que vos puga dir molt més. Però parlant d'aigua, sabeu què cal fer per estalviar-ne? un altre xicotet vídeo sobre aquest aspecte. L'aigua és un element indispensable per la vida de les persones, pels animals i per les plantes. La podem trobar a la natura, en llocs com pantans, rius i també a les platges. Al llarg del dia, l'aigua està present a les nostres activitats. La utilitzem per rentar-nos les dents, rentar-nos les mans, per beure aigua i també per dutxar-nos. Però no només l'utilitzem per això. L'aigua té moltíssimes més utilitats. Gràcies a ella podem tenir llum. Podem fer paper i a la vegada reciclar-lo. Podem cuinar. Podem apagar incendis. I també podem regar les hortalisses, verdures i altres plantes. Però resulta que ens estem quedant sense aigua
I és que els pantans abans estaven plens, però ara s'estan buidant. A més, no plou i la poca aigua que tenim la malgastem. Hem d'intentar no deixar les aixetes obertes, sinó tancar-les quan no les utilitzem. I a la vegada hem de tractar l'aigua com un element necessari per la nostra vida. L'aigua l'hauríem d'utilitzar per les coses realment necessàries, no com a simple entreteniment com fan en els camps de golf. Tampoc hauríem d'implantar les piscines privades, sinó anar a les municipals. En comptes d'omplir la banyera, és molt millor i gastes menys aigua si utilitzes la dutxa. No hem de netejar el cotxe a casa, sinó en llocs especialitzats on reutilitzen l'aigua. Per tant, si volem continuar vivint bé en aquest nostre planeta, l'hem de cuidar. I per començar, el que hem de fer és estalviar l'aigua i utilitzar només la necessària.